tal? Comencem el quart programa de Picalletres des de l'Escola Municipal de Música Victòria dels Àngels. I amb aquest quart programa m'acompanyen aquí a la meva dreta de l'Institut Gorgs de Cerdanyola, la Sara, l'Angi i la Cora. Fort aplaudiment per elles. I a la meva esquerra, del centre Sant Gabriel de Ripollet, grup B, tenim a la Marina, a la Marta i a la Clàudia. Fort aplaudiment també per elles. Avui tots som concursants noies. Abans de començar, perquè suposo que teniu ganes de començar no ja pel primer nivell, us explico que són 5 nivells que aniran pujant el grau de dificultat a mesura que anem avançant. Hem de lletrejar, hem d'aconseguir sumar la màxima quantitat de punts i repartim vides. Cadascuna, vosaltres mateixes us les repartiu, us les poseu aquí endavant. Teniu una vida. Per si la necessitem, abans d'acabar eliminades, comptem amb aquesta piloteta que és la vida. Ja podem començar amb ganes, amb ànims, no? I anem cap al nivell 1. Aquest primer nivell són 10 punts, paraules de màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per tu, Sara. Preparada? Sí. Oliva, oliva. Oliva, O-L-I-V-A. Correcte. Marina, anem amb tu. Pana. Una mica de silenci perquè si no les concursants no senten les paraules. Silenci, sisplau. Pana, pana. P-A-N-A. Correcte. Angie? Màgic, màgic. Màgic. M-A amb accent obert, G-I-C. Correcte, molt bé. Marta, anem. Carn, carn. Silenci, sisplau. Carn, carn. Carn, C-A-R-N. Correcte. Última paraula d'aquest nivell 1 per vosaltres. Delit, delit. Silenci, sisplau, perquè és que si no, no hi ha manera. Delit, delit. Delit. D-E amb accent obert, L-I-T. Incorrecte. Aquesta paraula és aguda, per tant, no s'accentua. No passa res. T'has de demanar la vida. Continuem. No passa res. Anem a acabar aquest primer nivell amb la darrera paraula, que és per tu, Clàudia. Silenci, sisplau. Arissó, arissó. Arissó, E-R-I-C, trencada o amb accent tancat. Correcte. I ara sí, podem passar al següent nivell. Anem al nivell 2. Molt bé, doncs ja estem al nivell 2. Recordeu que ara per paraula són 20 punts. Màxim, les paraules tenen 8 lletres. Comencem amb aquest nivell. Sara, actuació, actuació. Actuació. A-C-T-U-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Cacatua, cacatua. Cacatua. C-A-C-A-T-U amb accent tancat, A. Incorrecte, aquesta paraula no porta cap accent. Bé, no passa res, un aplaudiment per aquest grup. Traiem aquesta vida, però continuem. Angie, a veure, recordem el que ens han dit, sisplau, una mica de silenci. Cervesa, cervesa. Cervesa. C-E-R-S-E-V-A. Incorrecte, t'has fet un embolic amb les lletres. T'has fet un embolic amb les lletres. Després de la R va una V-baixa, no pas una S. No passa res. Això sí, t'has de demanar la vida. I continuem. Atenció. Digital, digital. Digital. D-I-G-I-T-A-L. Correcte. Fora. Atenció. Palmar, palmar. Palmar. Palmar, palmar. Palmar. P-A-L-M-A. Amb accent obert. Incorrecte. En aquest nivell no poden haver-hi verbs conjugats. Bé, quedes eliminada. Me sento
si t'has de seure, però nosaltres continuem. Un aplaudiment també per elles i per la Cora, que està eliminada de moment. I ara sí, anem amb l'última paraula d'aquest segon nivell. Sisplau, l'última paraula d'aquest segon nivell. Supòsits, supòsits. Supòsits, S-U-P, O amb accent obert, S-I-T-S. Correcte, molt bé. Bé, de moment, una eliminada. D'aquí encara us manteniu les tres i continuem i anem ara amb l'embarbussament. Us reparteixo una targeta a cada grup. L'heu de llegir entre vosaltres i del que es tracta és que una de cada equip la llegeixi amb vocalitzant, bona pronunciació i de més. I són 25 punts. Sí? Ja esteu preparades? Doncs endavant, Sara. Quan m'aixecava, codonys agafava. Quan m'ajupia, codonys collia. A veure... Molt bé, 25 punts. Sumem aquests 25 punts i ara anem cap a l'altre equip. Sí, endavant. Qui, què, com? Què és el que diu Quico? Diu la Cati. 25 punts també. Molt bé, doncs tots dos equips, 25 punts més que us afegeixen a la vostra puntuació. I passem al nivell 3. Ara recordeu que les paraules ara ja sumen 30 punts. Paraules de màxims 10 lletres, els verbs com abans en infinitius i tampoc hi ha homòfons. Comencem, Sara. Trastejar, trastejar. Trastejar. T-R-A-S-T-E-S-T. Incorrecte, t'has fet un bonic aquesta paraula. No escolteu més. La vida, gràcies. I continuem. Continuem. Venim amb tu, Marina. Nocivament. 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 N-O-C-I-V-A-M-E-N-T. Correcte, molt bé. Angie. Observació. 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 O-B-A-S-E-R-V-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte, molt bé. Clàudia? Pentagrama. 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 P-E-N-T-A-G-R-A-M-A. Correcte. Venim amb vosaltres. Salfumant. Salfumant. Pots tornar. Salfumant. Salfumant. S-A-L-F-U-M-A-N-T. Correcte, molt bé. Gràcies, Clàudia. Ara tu. Urticària. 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 O-R-T-I. Incorrecte, incorrecte. Aquesta paraula comença amb una U, no pas amb una O. Hem de retirar la vida. I continuem. Continuem amb les proves i ara és moment de l'endivinalla. Jo llegiré dues endivinalles, primer una, després l'altra, i també és habilitat i rapidesa. A veure qui prem abans el polsador. Som-hi. No és carn ni peix, però piula quan neix. Ho sabem, són 25 punts, si no passaríem, faríem rebot. Torno a repetir. No és carn ni peix, però piula quan neix. Sí? A veure? El vent. El vent? Comprovem, a veure. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. A veure, vosaltres? O no. Us la torno a repetir. No és carn ni peix, però piula quan neix. 25 punts. El pet. A veure? Pet. El pet. Per què? Per què creieu que és el perquè pet? Perquè no és carn ni peix. I piula, però piula, quan neix.
Hi ha moltes maneres de piular, oi que sí? A veure, anem a escoltar, a veure si és correcte. Molt bé. Molt bé. Va. Ara anem a la següent, endivinalla. En tinc, però me les han de fer. Què són? Torno a repetir. En tinc, però me les han de fer. Què són? Arrisqueu. El públic ha d'estar en silenci, no pot dir res. Ho sabeu? Vosaltres, el públic, ho sap? Sí, no? Però no podem dir res, eh? Mira, a veure. Pessigolles. Correcte. Molt bé, 25 punts més. I arribats a aquest punt anem a veure quin és el recompte de puntuació, quin són el total de punts que heu aconseguit fins ara. Anem a veure. Les puntuacions en aquestes alçades del programa són les següents. El grup A de l'Institut Gorg ha aconseguit sumar 125 punts. Molt bé. I el grup B del Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar-ne fins ara 205. Contentes, no? Doncs nosaltres continuem i anem ara cap al nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Ara les paraules ja comencen a sumar més, cada vegada més. Ara són 40 punts, les paraules són més llargues, també tenen màxim 12 lletres. Comencem? Us dic també que si hi ha alguna paraula que no enteneu o que voleu, us puc, a més de repetir-la, també us puc donar definició per ajudar-vos una mica. D'acord? Comencem. Intel·ligent. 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 I-N-T-E. La geminada, I-G-E-N-T. Correcte, molt bé. Marina? Passavolant, passavolant. Persona que passa sense fer estada, sense aturar-se. Passavolant. Passavolant. P-A-S-S-A-V-O-L-A-N-T. Correcte. Molt bé. Angie? Migratòries, migratòries. Vale. Migratòries. M-I-G-R-A-T-O amb accent obert, R-I-E-S. Correcte, molt bé. Venim per aquí. Inevitable, inevitable. Ajuda? Pista. Que no es pot evitar, que no s'hi pot anar a viure. Inevitable.
inhabitable. I-N-H-A-B-I-T-A-B-L-E. Correcte. Ara, el teu torn. Professorat. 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 P-R-O-F-E-S-S-O-R-A-T. Correcte, molt bé. I l'última d'aquest nivell 4, escombrareu, escombrareu. Pista. Passat simple, vosaltres netejareu el sol empenyent a un costat amb una escombra. Escombrareu. Escombrareu. E-S-C-O-M-B-R-A-M-A-C-E-N-R-E-U. Molt bé, molt bé tots dos equips, molt bé. I ara, acabat aquest nivell 4, anem cap a la frase feta. A continuació, jo us llegiré un context i m'heu de dir en aquest context a veure què significa la frase feta. Comencem per vosaltres. Comencem pel context. Vam tornar de la reunió amb la cua entre les cames sense haver obtingut cap concessió. Què vol dir amb la cua entre les cames? Amb por. Decebut, sense haver aconseguit el que volia. Jo crec que una altra cosa. A veure, a veure. Parleu vosaltres primer, si no... Són 25 punts que es guanyen. Si voleu, us torno a repetir el context. Hi ha una mica de debat entre elles dues. Voleu que us ho torni a repetir, el context? Vam tornar de la reunió amb la cua entre les cames, sense haver obtingut cap concessió. No vam pedir el que queria. Amb la cua entre les cames. Necessitem una resposta. Si alguna de les dues ha d'assumir responsabilitat, quina és la resposta? Amb por. Amb por. Anem a comprovar. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot. A veure, vosaltres. Sense cap resultat, és a dir, decebuts. Comprovem. Correcte. Molt bé. 25 punts. 25 punts que sumeu. Anem cap a la següent frase feta. Silenci, sisplau, i anem amb el context. No cal buscar tres peus al gat, si no ha pogut venir és que deu tenir molta feina. Significat de buscar tres peus al gat. Mateix, vosaltres també estigueu atentes perquè si s'equivoquen fem rebot a vosaltres. I a veure si així podeu recuperar els 25 punts. Sí, el context. No cal buscar tres peus al gat. Si no ha pogut venir, és que deu tenir molta feina. Significat de buscar tres peus al gat. No cal rebuscar més. O sigui, no cal remenar. No cal remenar. Ho teniu? No cal rebuscar més. Sí. Ho teniu, sí? Sí, no cal remenar, no cal rebuscar més. Remenar físicament, rebuscar. A veure. No cal rebuscar. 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 La resposta quina és? A veure. No cal rebuscar. No cal rebuscar. Què vol dir rebuscar? Que no cal cap ficar-s'hi més. Que no cap ficar-s'hi més. No cal complicar-se, no? Sí. Podríem dir? Doncs anem a comprovar. Correcte, molt bé. 25 punts també per vosaltres. I ara ja sí, estem arribant ja a últim nivell, nivell 5, així que som-hi per aquest nivell. Ara sí, ja les paraules compten 5 punts. I com abans, si teniu qualsevol dubte, em demaneu pista i us ajudaré. Comencem. 100 punts, eh? Diuen que s'entengui bé, 100 punts ja. Especificareu. Torno a repetir? Sí. Especificareu. Especificareu. E-S-P-E-C-I-F-I. C-A-R-E-U. Molt bé. Marina. Gemològiques. Gemològiques. Pista? Que fan referència a la ciència que estudia les pedres precioses. Gemològiques. Gemològiques. G-E-M-O-L-A. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb dues M's.
Quedes eliminada. Marina, t'has de... No, seu només, no passa res. Un aplaudiment per la Marina i pel seu equip. I continuem amb vosaltres. Hidroelectricitat. Hidroelectricitat. Pista? No? Doncs endavant. Hidroelectricitat. H-I-D-R-O-E-L-E-C-T-R-I-C-I-T-A-T. Molt bé. Marta, anem. Incompareixença. Incompareixença. Pista. Pista. Fet de no presentar-se, especialment un esportista o un equip a una competició. Incompareixença. Incompareixença. I-N-C-O-M-P-A-R-I-X. Incorrecte, entre la R i la I hi va una E que t'has menjat. Sí, aquí mateix. Bueno, continuem, traiem aquesta vida, però encara podem seguir. Anem amb vosaltres, amb la paraula. Secundogènita. Secundogènita. Ajuda, sisplau. Segona filla. Secundogènita. Secundogènita. S-E-C-U-N-D-O-E-G-E-N-I-C-A. Incorrecte, gairebé, però la penúltima lletra d'aquesta paraula no és una C, és una T. Quasi, quasi. Bé, no passa res. Quedes eliminada, Sara, amb un aplaudiment també per la Sara. Que gairebé fins al final, molt bé. I ens falta només una paraula per acabar, només una paraula. Atenció. Escalfacadires. Escalfacadires. Pista? Sí. Persona que quan seu no troba mai l'hora d'alçar-se, especialment si és a casa d'algú altre. Escalfacadires. Escalfacadires. E-S-C-A-L-F-A-C-A-D-I-R-E-S. Correcte, molt bé. Doncs ja hem acabat i hem arribat fins aquí, fins al nivell 5, i anem a escoltar a veure quina és la puntuació que ha fet cada equip, però abans, si voleu, em podeu explicar a veure com... Aixequeu-vos, ja us podeu aixecar, sí? Totes, i expliqueu-nos a veure com us ho heu passat, com ha anat. Sí, una mica de silenci, a veure, sisplau. Bé? Jo li vull dedicar algú. El què? És que, o sigui, una mica m'ha dit que... O sigui, m'ha dit que li dediqui, que li digui hola. A veure, crida una mica més, que no et sent. Que un amic meu m'ha dit que li dediqui. Ah, molt bé, doncs endavant, digue-li. El Víctor García. Està aquí de públic, a més. El Víctor García. Doncs dedicat queda al Víctor García. I vosaltres per aquí, què? Expliqueu-nos, us heu passat bé? Sí. Us ha agradat estar aquí concursant a Picalletres? Sí. I què, no ens diu res més? Esteu una mica nervioses encara? Però bueno, hem vist que... Els dos grups veniu molt ben acompanyats amb aquest públic tota l'estona, aplaudint, dient coses, oi que sí? A veure que es noti una mica. A veure si ho nota ara, també. Molt bé. Doncs ara sí, anem a escoltar a veure quina és la puntuació que han fet tots dos equips. A veure, anem a escoltar-ho. El grup A de l'Institut Gorgs de Cerdanyola ha aconseguit sumar un total de 445 punts. Molt bé. I el grup del Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar-ne 475. Molt bé, felicitats. I anem a veure també com està el Picar Rànquing. En quarta posició trobem el grup del Sant Gabriel amb 475 punts. En tercera posició, el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. En segona posició, l'Institut l'Estatut de Rubí amb 540 punts. I en primera posició, l'Àgora de Sant Cugat amb 550 punts. Molt bé, doncs un aplaudiment per totes, un aplaudiment per les sis que han vingut a concursar, i nosaltres ens acomiadem amb aquest fort aplaudiment que li feu a aquestes sis noies.